Bé, què tal? Com estem? Este és un programa nou, el segon programa de la tercera temporada de Microcosmos. Álvaro, què tal? Benvingut. Amb moltes ganes, com sempre. I tenim un convidat d'excepció que ja no serà convidat, serà plantilla fija, personal laboral fijo de Microcosmos. Què tal? Borja Martínez Alegre, benvingut. Hola a tots. Director, músic, escoltant Persona. de música, persona, a més, i, no obstant això, amic. Benvingut al programa. S'inicia amb esta meravellosa obra de Paco Tamarit. Efectivament. Què te sembla? Una primera impressió d'esta música que sona? Realment és part del que som, pense. Esta música per a banda, en este llenguatge, jo crec que és part del que som i del que hauríem ser tots un poquet més. Doncs amb esta música que és part del que som, comencem el segon programa de la tercera temporada de Microcosmos. Microcosmos. Què tal, persones? Benvingudes a este espai per a la música dels nostres temps, anomenat Microcosmos, que ja duguem així un temps fent estos programes i esperem seguir per molts anys més. Ens podeu escoltar a la 102.5 de la FM, si escolteu UPV Ràdio a València Capital, a iVox, Spotify, YouTube, podeu seguir tots els nostres programes a la carta, radio.upv.es, a l'aplicació UPV Comunica, que sempre se m'oblida dir-ho, i la podeu descarregar, i ens podeu seguir a Facebook, a Instagram, a xarxes socials diverses, veritat, Álvaro? Correcte. Seguidors a Ahí tope estem. del programa on hi ha tota l'actualitat, tota la informació. Bé, ja hem presentat a Álvaro, hem presentat a Borja, que s'incorpora a esta temporada de Microcosmos. Esperem que per molt de temps i amb moltes alegries. Esperem que sí. Està el llistó molt alt, això sí. Bé, hem escoltat una obra a l'inici de Paco Tamarit, com estàvem dient. Què podem contar d'esta obra que hem escoltat a l'inici del programa, Borja? Bé, esta obra que hem escoltat un poquet del tercer moviment és Vientos. Uh-huh. És probablement l'obra més gran per a banda del compositor de Riola, nascut al 1941, Paco Tamarit, o Francisco Tamarit Fallos. Efectivament. En 3 moviments, com he dit, els noms del moviment són vientos que fluyen del caos, vientos que acarician mis recuerdos y vientos que pregonan el nombre de Bach. Són uns noms ja per si potents, Són uns noms potents. Evidentment. I venen a dir-nos com combina 3 tècniques compositives. La dodecafònica al primer moviment, la reformulació del material popular al segon i el contrapunt rigorós presentant una fuga doble al tercer. Vaya, la fuga, no? I el contrapunt, com no podia ser d'altra manera, perquè este senyor què era? Evidentment, no és casualitat que el mestre era catedràtic de contrapunt i fuga al Conservatori Superior de Música de València. Ah, colló. I esta obra d'on va sorgir? L'obra va ser un encàrrec del excel·lentíssim Ajuntament de València per al Certamen Internacional de Bandes de Música 2003, secció d'honor. Molt excel·lentíssim, no excel·lentíssim, molt excel·lentíssim Ajuntament de València. Molt interessant esta obra de Paco Tamarit, al que manem per descomptat una forta abraçada des d'ací. Però tenim més obres al programa d'avui, no? Perquè és un programa que dediquem a les músiques de banda dels últims anys, no, Álvaro? Cap a on anem? Cap a quin any? Correcte, anem fins a l'any 2007, quan trobem l'obra Las hijas de Eris, del compositor Luis Serrano. Escoltem l'obra i seguidament parlem del que representa i per què l'hem seleccionat per al programa d'avui.
Bé, què et sembla, Álvaro, esta música que està sonant ara mateixa? Si he de dir la veritat, poca banda he escoltat així, No. La veritat és que no sona a banda. Qualsevol que ho escoltara diria quina obra és esta? Què estem escoltant ara mateixa, Borja? Estem escoltant Las hijas de Eris. Que- Va ser un encàrrec del certamen d'Altea 2007. Efectivament, el certamen de bandes, no? Sí, el certamen de bandes d'Altea li va encarregar esta obra a Luis Serrano, no? Efectivament. Escrita per a doble banda sinfònica Ojo. i ensemble solista, que és evidentment el que hem escoltat. Ara mateixa, no? Sí. O sigui, per a que la gent que ens està escoltant ho entenga, esta obra està escrita per a ser interpretada per dos bandes o dos ensembles de banda Sí, i un grup de solistes que està situat enmig, no? efectivament. Més que dos bandes, seria la partició en dos d'un grup bandístic prou gran. Ah, ok. Clar, no va ser la banda d'un poble i la d'un altre Efectivament, sí, això seria complicat. Sobretot depenent de quins dos pobles agafem per a fer Sí, però aquest debat no és per avui. No, clar. I està dividida en 4 moviments. Quins són aquests moviments, Borja? Els noms del moviment són Amfilogies, la disputa, Uh Pseudea, la mentira, Vale. Macas, la batalla, i Algea, lamento final. Mare meua, quins noms també. Avui estem en noms profuns i molt reflexius, en els noms dels moviments. I què vol dir tot això? Faré servir paraules del propi compositor. D'acord, anem a veure. Què diu? El compositor, he de dir primerament, nascut a Xiva el 1972 i també professor actualment del Conservatori Superior de Música de València, la música de las hijas de Eris no pretende ser bella, tampoco quiere entretener ni divertir, pero sí, en cierta manera, hacernos reflexionar. Ojo, perquè són paraules profundes, Álvaro? No Ahí estem estem. parlant de qualsevol cosa. Avui també reflexius. Efectivament, sí. I sobre què reflexiona esta obra, Borja, exactament? Què és el que diu el compositor? El compositor també vol afegir a esta reflexió que hem de fer tots. Desgraciadamente, los muertos de cada telediario cada vez nos incomodan menos. El mejor antídoto que se me ocurre es destapar el tarro de las miserias humanas y ver si así despertamos esa porción escondida de humanidad que aún llevamos dentro. Con este propósito nace Las hijas de Eris. És a dir, que és una obra que d'alguna manera ve a pessigar a l'oient, no? A atacar de manera punyent a aquella persona que està escoltant i dir-li, escolta, que hi ha coses que estan passant ahí i que has de prestar atenció a elles, no, Álvaro? Correcte, ja sols en l'estructura de l'obra penseu que estem davant un encàrrec d'una obra de certamen. Penseu de normal com són les obres i el final de certamen, la gent aplaudint, tal. Acabem d'escoltar el final de l'últim moviment. És a dir, és Interessant, anticlimàtic total, no? No és el final que pot esperar un públic de certamen, no és el final que pot esperar una banda que va al certamen. Per tant, estem davant d'una banda que, davant de tot el que vol, és fer reflexionar l'oient i apel·lar als seus sentiments o als seus pensaments reflexius, no? Efectivament. Com també hem vist en moltes obres al llarg de la història de Microcosmos, obres que potser el seu primer objectiu era incomodar, interpel·lar i cridar a la reflexió, que al cap i a la fi és un dels treballs, de les feines que ha de fer l'art, no? És molt interessant. Seguim avançant fins a l'obra Bâtiment d'Als, que jo no sé pronunciar en francès, però que algú segur que sap, de José Luis Escrivá, que és una peça que té un aspecte diferencial respecte de les anteriors. No sé si, Álvaro? Correcte. Efectivament, estem davant una peça que combina la sonoritat de la banda sinfònica amb l'electrònica en viu. Ojo, ojo, ojo. És a dir, l'electrònica que sona a la peça reprodueix sons depenent del que toquen els músics. No és una part electrònica on el material estiga pregravat. Bé, doncs, escoltem un fragment de Bâtiment d'Als de José Luis Escrivá i seguim comentant aspectes interessants de la mateixa.
A més, també podem afegir que la peça inclou un sistema d'octofonia. Octofonia, que per als que estan escoltant es preguntaran què és això d'octofonia? Què vol dir això, Álvaro? Molt fàcil. A l'auditori, a més de tindre la banda sinfònica, anem a tindre repartits 8 altaveus, per on es dispararà l'electrònica. D'ahir, octofonia, que imagina que estaran distribuïts d'una manera espacial, no? No estaran els 8 junts, estaran rodejant la banda o de cara al públic, no? D'alguna manera, que se generi aquesta sensació d'espacialitat. Què et sembla, Borja, este plantejament per a banda sinfònica i electrònica, clar? La veritat és que és una proposta més que interessant. A més, d'alguna manera és una proposta innovadora que també suposa un repte de cara a la interpretació per als músics, per al director, no? per tota la logística. Un repte, exactament, un repte logístic. Clar, i això és interessant que ocorrega a les bandes, d'alguna manera, per a tractar d'eixir a lo millor dels camins habituals, no? Del format de concert, incorporant l'electrònica, no, Álvaro? Així és. Aquesta peça es va estrenar a la Mostra Sonora de Sueca el 2017 i estava dirigida per Juan Pablo Gin amb la banda del Conservatori Superior de Castelló. Doncs és fantàstic que també les bandes s'aventuren per estos camins d'alguna manera per trobar nous espais, noves sonoritats i noves maneres d'abordar el que sempre aborden, que és, al cap i a la fi, la música, no? És superinteressant. Anem també a l'any 2017, quan... Sí, no canviem ni d'any ni de poble. Ni de poble. Ojo, perquè això és una qüestió ja còsmica, eh? Fem un vot fins al 2017, quan per primera vegada va sonar exactament esta música. Bé, no deixa indiferent, veritat, Álvaro? La veritat que no. A més, amb aquesta part de percussió tan enèrgica... Sí, totalment, que l'han ficat així a l'inici, no? Aquest fragment de percussió que de seguida desperta, et fa no perdre en cap moment la concentració del que està sonant. És fantàstic. Destapem el misteri, Borja. De quina obra estem parlant? Anem a veure. Estem parlant de Màscares, de Boro García. Boro García, compositor, originari de Sueca, com molt bé has dit, no? I també professor al Conservatori Superior de Música de València. Sembla que estem fent un monogràfic de professors. Sí, però realment hem de tindre clar que el punt d'atenció que sempre ha tingut, la influència que ha tingut sempre el Conservatori Superior, el Departament de Composició, envers tot el panorama bandístic, és evident que sempre ha estat molt gran. I és una bona notícia també que al Conservatori Superior de Música de València i d'altres conservatoris superiors trobem compositores en actiu, no? Que treballen i que estan en contacte amb el món de la composició sense parar, veritat? Efectivament. I d'on neix esta obra, Màscares, de Boro García? Sí, també hem de dir que Boro és actualment el director del Festival Ensems. I que ho hem tingut així al programa en dues ocasions. Li farem una entrevista a la temporada 1 i a la temporada 2 va entrar per via telefònica perquè ja sabeu que sempre prestem especial atenció a un festival com és Ensems, no? I va escriure esta obra, no? Màscares, l'any 2017. Sí,
vos conte. Màscares és un encàrrec de la Societat Musical La Primitiva de Rafael Bunyol per al Certamen Internacional de Bandes de Música 2017. Des d'ací enviem una cordial salutació a la Societat La Primitiva de Rafael Bunyol, veritat? Efectivament, per tot el que estan fent d'una manera molt bona. Efectivament, molt bé. I què representa esta obra? Quina és l'essència de Màscares? En paraules del propi director de l'estrena, Àngel Escutia, que va fer un màster sobre la preparació d'esta obra, Ah, és a genial. dir, va aprofitar l'ocasió de preparar aquesta obra per al certamen per a fer com un TFM mig performatiu, mig teòric, que és prou interessant també la proposta, però Molt bé. faré servir les seues paraules. Màscares està englobada en el moviment de la música de nova creació en què trobem la utilització de tècniques esteses aplicades als instruments de vent, corda i percussió, així com l'ús d'instruments no usuals a la plantilla d'una banda de música. La idea genètica de l'obra tracta sobre les màscares al teatre segons la visió surrealista de Lorca. Lorca, sempre Lorca, el gran poeta del nostre temps, que ja vam tractar a Microcosmos, te recordes, Álvaro? Correcte, sí. Un programa dedicat a músiques inspirades en Lorca a la primera temporada, anomenat Lorca entre música, i que, per descomptat, vos emplacem a que ho escolteu, que ho revisiteu, ho fiqueu cap avant, cap arrere, a doble velocitat, més lentament per a poder saborejar totes les consonants i les vocals que pronunciem. I, per descomptat, ahir descobrireu molta música que parla a través d'alguns dels versos més punyents del segle XX. Atenció al que està sonant. Diríem que estem davant d'una obra amb estètica similar a l'anterior. Què penses tu, Álvaro? A veure, són dues obres totalment diferents, però és cert que utilitzen tècniques tímbriques prou semblants. Efectivament, estem parlant de Vértigo i Llama, del compositor de qui, Borja? De quin compositor estem parlant? De José Miguel Fallos. Mare meva, pues que bé, no? Esta obra que potser ens recordava tímbricament, com diu Álvaro, no? A Màscares, però és completament diferent. Sí, i el punt de partida és prou diferent en algunes coses. D'on naix esta obra, Vértigo i Llama? Sí. Primer de tot, he de comentar que José Miguel Fallos és director i professor de composició al Conservatorio Superior de Música de Castilla-La Mancha. Ah, molt bé. Doncs d'ací li enviem una forta abraçada. Evidentment. Vértigo i Llama va ser un encàrrec de la Banda Municipal de Barcelona. Molt bé. Va ser estrenada per esta banda i José Rafael Pascual Vilaplana al gener de 2018. O sigui que ja han passat 4 anyets, però que realment estem ahí quasi ja tocant la contemporaneitat, no? Efectivament. I com està construïda esta obra? Quines tècniques utilitza? L'obra fa servir quarts de to, microintervals i tècniques no convencionals de producció del so. En paraules del propi autor, el punt de partida és el poema El cántaro roto d'Octavio Paz. La riquesa de les imatges del text i el seu potencial expressiu són recursos des dels quals el so i el discurs han estat dissenyats. Ah, amigo. Per tant, organitzen l'estructura formal de l'obra. És a dir, que d'alguna manera partís d'una font literària, no? Poètica, i a partir d'ahí construís tota l'obra, no? I quin tipus de llenguatge utilitza en esta obra, Borja? El llenguatge és fonamentalment espectral, però també hem d'afegir que el material sonor pren el seu punt de partida de la cançó medieval Imperatriz de la ciutat joiosa del Llibre Vermell de Montserrat. Ah, pues, així ja tenim unes referències prou importants, eh? És a dir, quan agarrem ja un punt de partida que és bo, la veritat és que el camí no pot ser d'altra manera, no? Ha de ser també molt bo. Efectivament. I anàlogament al poema d'Octavio Paz, tot fa referència a la tornada a l'origen.
Ah, molt bé, molt bé. Doncs fantàstica esta obra de José Miguel Fallos, que vos recomanem que l'escolteu sencera. I anem a saltar a l'obra d'altre compositor valencià, com realment tots els compositors que estem tractant al programa d'avui. Escoltem primer un fragment i després parlem. Mario, esta no l'has vingut vindre, eh? No, esta no me l'esperava. Això sí que és canviar completament de terci, no? D'estètica. De què estem parlant ara mateix? A veure, Borja, què està sonant? Grafítica Ah, és la sisena sinfonia del director i catedràtic de composició del Conservatori Superior de Música de València, originari de Silla, Andrés Valero Castells. Andrés Valero, que va estar també al nostre programa. Veritat, recordeu Així és. el programa que li varen dedicar. I esta obra, d'on naix, esta obra grafítica, Esta obra va ser un encàrrec de la Societat Musical Artística de Bunyol, popularment conegut com els Feos, no? efectivament. Mhm. Va ser estrenada en el Mano a Mano 2019 per esta banda i dirigida per Salvador Sebastià. Ah, amigo, i com està estructurada? Perquè ara, per exemple, estem escoltant una espècie de rap, no?, que sona cantat per els propis músics, veritat? Efectivament. Ah, vale. I té 4 moviments, no? Quins són? El primer moviment es diu Taggers, Mhm. el segon moviment, que és el que hem pogut escoltar, és el Mujicas Rap. El rap de Mujica, no? Efectivament. En referència al president Mujica, no? Efectivament, és Molt un bé. discurs que va fer El president Mujica i que s'ha incorporat, Valero l'ha incorporat a este moviment, no? Sí. Molt bé, com seguís el tercer moviment? El tercer moviment és Banksy's Answer. En referència a l'artista urbano conceptual que tan de moda ha estat estos últims anys, no? Així és. Banksy, no? Grafitero, un poquet de pintor urbano, ok. I l'últim moviment és Peace Dance. Peace Dance, no? La dansa de la pau. És a dir, ja veiem ahí que hi ha unes referències com a la cultura popular, però també a lo millor a la contracultura, no? A lo millor a la denúncia, no? De la cultura de la denúncia, l'art un poc reivindicatiu, no? Sí, crec que queda clara la intenció de l'autor, només en els noms dels moviments. Efectivament. Sí. I com definís l'autor la seva pròpia sinfonia, la sexta sinfonia? És una sinfonia amb un marcat caràcter social i reivindicatiu, tal i com estaves comentant, Mhm. un transfons pacifista i referències evidents a l'street art. Ahà. Molt bé. I quines tècniques utilitza? O harmònicament, què és el que està passant per ahí? Probablement siga difícil de resumir ràpidament, però clar, crec clar. que quedarà prou clar. Utilitzant dos escales octotòniques disposades al llarg del símbol de la pau, Ojo. podem obtindre els dos xicotets motius que seran els pilars de l'obra. Molt interessants aquests elements, que a més també combinen amb referències a altres obres i disciplines artístiques, com estaves comentant, Borja, no? Efectivament, taggers, que seria com les etiquetes, no? Sí. Fa referències a Bach i a Shostakovich. Ahà. Els dos motius que coneguem sempre, Claro. tant d'un com de l'altre. Efectivament. Recordeu que Bach i Shostakovich són dos compositors que utilitzaren les lletres dels seus noms per a fer motius musicals. El rap de Mujica, que ja ho hem comentat, no? Que, de què conté cites? Contecites d'Iron Maiden. Ojo, eh? I la resposta de Banksy, que fa al·lusions a... Aquí? A Ives, a Charles Ives, i la seva pregunta sense resposta. És un element recurrent en la música de Valero, no? Fer referències a altres músiques i fins i tot al rock o al rap. Efectivament, com ja vam parlar al programa que vam dedicar a la segona temporada, que va vindre així a este mateix estudi, i va presentar el seu llibre de la intertextualitat entre la música clàssica i el rock duro, que vos recomanem la seva escolta i la lectura del llibre, per descomptat. Correcte. A aquell mateix programa, Andrés ens parlava de la importància de llevar-se els estigmes per a compondre i atrevir-se a acostar-se a altres músiques. Bueno, i com volem tancar el programa d'avui, Borja? La veritat és que jo ho faria amb un homenatge, un doble homenatge. Pues anem a veure què passa amb aquest doble homenatge.
doble homenatge per què, Álvaro? Doncs aquesta obra es diu Homenaje a Joaquín Sorolla, i ahí està el primer homenatge. Molt bé, ahí està el primer homenatge. Primer a Joaquín Sorolla, perquè és el nom de l'obra. I on està el segon homenatge? Per què és un segon homenatge, Borja? El passat 12 d'octubre ens va deixar als 80 anys un dels compositors fonamentals en la història de les bandes valencianes, Bernardo Adán Ferrero. Servisquen aquestes paraules com a homenatge al mestre des de Microcosmos. Que és el compositor de l'obra que estem escoltant. Homenatge a Joaquín Sorolla, no? Sí, probablement siga la seva obra més coneguda, en 4 moviments basats sobre quadres del pintor valencià. Efectivament, quadres de Joaquín Sorolla, el gran pintor, un dels pintors més internacionals, no? I esta obra, quan naix i per què? Esta obra va ser un encàrrec del Certamen Internacional de Bandes de Música Ciutat de València a l'any 88. Ojo, o sea, ja és una obra que té temps, però és una manera també Sí, de... exactament el mateix que temps que tinc jo. Vaya, no parla molt bé, no parla en el teu favor. En fi, fantàstic, no? I està basat en quadres, com has dit, no? El crit del palleter, Pescadoras valencianes, Sol de la tarde i Les grupes. I comentaves, Borja, que és una obra fonamental, no?, en el repertori bandístic. Sí, de fet, per a molts, és la millor obra per a banda mai escrita. Ojo, perquè ahí queda eixa afirmació. Bé, doncs, sense dubte, és una obra fantàstica, una bona manera d'acabar el recorregut musical d'avui. Esperem que este programa hagi servit per ficar en valor tota aquella música de nova creació que naix gràcies a les bandes de música del nostre territori. Esperem amb anhel el dia en què la nova creació, la col·laboració entre bandes i compositors i la inclusió d'obres contemporanis als programes de concert de tots els nostres pobles siga la norma i no l'excepció. Al cap i a la fi nosaltres, com a músics que ens dediquem a la interpretació, a la composició, la direcció, a la investigació, tenim no només l'oportunitat, sinó també la responsabilitat de mirar al nostre voltant, escoltar allò que passa als nostres pobles, les nostres ciutats, i contar-ho, narrar-ho a través de la música. Compondre, assajar, interpretar, escoltar i gaudir la música que naix avui. En definitiva, la música dels nostres temps. Microcosmos.